Avui a Govern hem aprovat l'actualització del Pla Inuncat per millorar la capacitat preventiva i anticipatòria davant d'aquells fenòmens que moltes vegades tenen incertesa en la seva predicció i que provoquen inundacions. De fet, passarem amb la incorporació del llindar a 3 hores a mesurar no només el risc de pluja i d'acumulació de pluja, sinó que també tindrem una informació molt important per prendre decisions vinculada amb el risc d'inundació. Aquest llindar a 3 hores permetrà coordinar-nos encara millor des del CECAT, des de l'operativa territorial i també amb els òrgans gestors de les conques hidrogràfiques per prendre les millors decisions i sobretot alertar a temps a la població davant dels diferents riscos. Aquesta millora de l'Inuncat també s'hi suma a l'estratègia de protecció civil que vol reforçar que tots els ajuntaments tinguin un pla de protecció civil i que el puguin implantar i puguin dur a terme aquelles mesures complementàries i en coordinació en les decisions que prenem en el marc del CECAT. El CECAT és una estructura de presa de decisions que ara mateix es veu reforçada amb una dimensió també territorial des de les delegacions de govern amb els tècnics que estan al territori per rebre informació 24 hores mentre gestionem l'emergència i també suport jurídic per publicar el més ràpid possible aquelles resolucions que porten implícites canvis en la mobilitat de les persones o bé que s'han de complir en situacions d'emergència com és, per exemple, no anar a les escoles o prendre mesures de confinament o d'evacuació. Un pla que reforça la seva estratègia de prevenció de riscos i, sobretot, de protecció de les persones.